En el cor del casc històric de Riba-roja, s'alça, poderosa i senyorial, una joia de l'arquitectura del Camp del Túria. L'emblemàtica Casa Palau, construïda en el segle XI, que va albergar la residència dels senyors de la vila i baronia fins a 1811. Este monument local, bé d'interès cultural, està compost de dos edificis diferents units per un pati interior. En procés de deteriorament, en parets que amenaçaven en vindre's a baix i els sostres que mostren grans forats, la intervenció es feia cada vegada més urgent. El projecte de rehabilitació de la Casa Palau es durà a terme en dues fases, gràcies a la intervenció de diferents institucions, entre les que es troba la Diputació de València. En 2006 es va tractar de recuperar la façana i es van protegir totes les zones de risc. Es va recuperar i es va rehabilitar la façana principal. Es va substituir la coberta incorporant aïllament tèrmic i es va adequar de nou les finestres. En 2010 es va continuar en la rehabilitació i està previst que aquests treballs finalitzin abans de concloure l'any. Esta fase de restauració està sent molt reveladora, ja que al derrocar un dels murs es van quedar al descobert dues noves estàncies de la casa senyorial en les que van aparèixer antics cellers subterranis del segle XV que es conserven en perfecte estat.